És il·lògic, és il·lògic que puguem que els migdies sí i els vespres no, quan s'està demostrat, i més que demostrat, que l'hostaleria és segura. És il·lògic que no puguis anar a sopar, inclús amb aforament limitat, i que llavors te posin dins un avió a pic de mai, que puguis anar a unes instal·lacions esportives plenes, que puguis anar a un teatre ple de gent, i no, no té explicació. La queixa més grossa que tenim és que l'administració s'omple la boca de taules de diàleg social i que tot està concertat, quan no es ve. El més preocupant de tot és que no hi ha ja ningú que aguanti. Les ajudes que s'estan arribant fins ara són ridícules. I ja, i és que no, ajudes tot, qualsevol ajuda que vengui és ben rebuda. Però el que demanem és poder fer feina. I hi ha gent que està molt indignada i amb motiu, perquè s'està deixant, bueno, ja no n'hi queden, s'està deixant els seus estalvis,